Avui ensenyarem a fer un geotaco, que és una mena de gravat, que començaren a fer-lo els pescadors japonesos, damunt el 1800 o així, quan feien alguna captura, abans d'arribar a port, moltes vegades, ja dins de la mateixa barca, entintaven la peça que havien pescat i després, amb un paper d'arròs, feien un gravat que, a l'arribar a port, el col·locaven perquè la gent sapigués quin era el peix que havien pescat, el tamany, etc. Avui en farem un amb una bacoreta. Es pot fer amb qualsevol tipus de peix o de crustaci. Per acabar de preparar-lo, el que farem serà estendre les aletes per donar aquesta imatge més de veracitat. No? I per fer-lo, aquí tinc unes agulles. Aquí per la boca també, perquè la mantengui oberta, he posat un palillo. Aquestes ja són rígides, no importa fer-hi res. I ara el proper pas doncs, ja és en tintar. Es fa servir tinta, i he fet servir aquesta tinta de sipi. És un poc espessa, llavors l'has de diluir amb aigua fins que trobis una textura adequada per donar-li en el peix. La quantitat de tinta també és una cosa que vas agafant amb l'experiència, a base de fer-ne, no? Perquè si et quedes curt, doncs això no surt, i si et passes queden taques negres, perquè el paper d'arròs és un paper molt fi i si té molta humitat, doncs queden taques. La tinta de sipi està bé perquè és una tinta comestible, perquè un cop acabada la feina doncs ens podem menjar el peix. Ara li llevarem l'excés de tinta, ja en trobem que hi ha massa tinta. Bé, farem un. La primera prova sempre ens indicarà si anem bé, on n'hi ha poc o n'hi ha massa. El paper d'arròs té dues cares, n'hi ha una que és satinada i l'altra que és més rugosa, que és la que emplearem per fer el gravat. Aquí he eixugat molt ràpid. I aquí també. Ara repetirem un altre pic. Segons quins peixos s'ha de repetir més o menys vegades, perquè és important que s'amari un poc de tinta per aconseguir treure textura, que no mos quedi només una taca. No? Hi ha algunes taques que s'ha acumulat molta tinta, però ja comença a tenir una textura més guapa. I hi ha alguns que són més complicats que altres, com per exemple aquest, perquè té una pell molt dura i molt llisa. En japonès, gio és peix i taku és fregar. Llavors, gio taku, d'aquí ve aquesta mena de gravat, no? De fregar el peix. L'únic que no es pinta és l'ull, perquè el seu gelatinós no agafa la tinta. Llavors l'ull el pintam després i li acaba de donar doncs, vida, per dir-ho d'alguna manera. No? Nosaltres hem fet el geotaku tal qual ho feien ells en el Japó. No? Després hi ha gent que el retoca, li dona color. Nosaltres, el que jo faig en els tallers que dono, doncs faig el geotaku tal qual és, que només és imprimir-ho així com hem fet, només amb la tinta, i després pintar l'ull, que és com deien que ho feien ells, els japonesos.